Senyora presidenta de la Diputació de Barcelona, senyora consellera de Cultura, Participació i Esports del Govern de les Illes Balears, vicepresidents i secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats polítiques, acadèmiques i universitàries, membres de l'Institut, senyores i senyors, sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans en aquesta jornada de proclamació i lliurament dels Premis de l'Institut. L'Institut d'Estudis Catalans és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana. L'IEC és un centre de recerca en tots els àmbits d'allò que anomenem catalanística i és una de les editorials científiques en català de més rellevància del país. La Diada de Sant Jordi és una doble festa per a l'Institut d'Estudis Catalans. Per una banda, dilluns celebrarem com cal la festivitat del patró de Catalunya, amb llibres i roses. L'Institut disposarà de dues parades amb la producció editorial més recent de les seccions i les filials de l'Institut, una a la Rambla i l'altra en aquesta mateixa seu, la Casa de Convalescència. Dilluns tindrem també una jornada de portes obertes, de manera que aquesta seu podrà ser visitada lliurement, però també hi haurà visites guiades i qui vulgui podrà gaudir del claustre, del jardí Mercè Rodoreda, de la capella barroca que hi ha en l'altre extrem d'aquesta sala Prat de la Riba, així com de l'Espai Fabra en aquest any en què commemorem el 150 del naixement del gran filòleg. A més, en una de les sales de la planta baixa s'hi podrà veure el documental sobre l'Institut. El president de l'Institut i els membres de l'equip de govern podran explicar als visitants quines activitats duem a terme en la recerca i difusió de les ciències, les humanitats i la llengua catalana. Convido a tots vostès a participar en aquesta jornada de portes obertes. L'altra festa l'estem celebrant avui amb la concessió dels Premis de l'Institut, els Premis Sant Jordi, que han arribat a la seva 87a edició. L'Institut d'Estudis Catalans convoca els seus premis des de fa molts més anys dels que indica el nombre d'edicions amb l'objectiu de distingir obres i investigadors en tots els àmbits de la ciència i la cultura catalanes. Els premis s'atorguen a persones i a obres que destaquen per llur vàlua científica o acadèmica i que amb llur activitat i treball contribueixen a assolir la finalitat de l'Institut, que és promoure la investigació científica, principalment la de tots els elements de la cultura catalana, amb la doble finalitat de contribuir a la ciència universal i enfortir les bases de la identitat catalana. Els premis són atorgats pel mateix Institut per cadascuna de les seves 5 seccions, per les dues fundacions de l'Institut i per 15 de les seves 28 societats filials. Aquestes premien principalment estudiants. Endemés, altres institucions participen també en aquest cartell de premis. En especial, oferim borses d'estudi per tal d'estimular la realització de treballs de recerca en àmbits científics diversos. Vull esmentar especialment la Diputació de Barcelona i la Fundació La Caixa. Avui ens acompanyen en aquesta mesa dues dones amb responsabilitats de govern. De fet, tres amb responsabilitats de govern. La presidenta de la Diputació de Barcelona i la consellera de Cultura, Participació i Esports del Govern de les Illes Balears. La Diputació de Barcelona fou la creadora de l'Institut a les primeries del segle XX per obra del seu president, Enric Prat de la Riba, i l'Institut rebé de la Diputació tant el seu finançament ordinari com l'extraordinari, que li permeteren abordar els estudis arqueològics, artístics, lingüístics en aquells anys inicials ben fructífers. Això és història, però en l'actualitat la Diputació també col·labora en el funcionament de l'Institut patrocinant premis, publicacions, projectes de recerca i activitats de les societats filials. Senyora presidenta, tens la paraula. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Honorable senyora Francesca Tur, consellera de Cultura, Participació i Esports del Govern de les Illes Balears, president de l'Institut. També vull saludar, doncs, evidentment, a la vicepresidenta, vicepresidents, secretari general, a les autoritats acadèmiques, les autoritats polítiques, autoritats universitàries i permeteu-me també que saludi, doncs, el meu col·lega alcalde de Sabadell, Matías Serracant. Benvolguts i benvolgudes també tots els que avui sou presents en aquest acte de lliurament dels Premis Sant Jordi. Com a presidenta de la Diputació de Barcelona, és per mi un honor avui representar la institució i fer-ho des de la responsabilitat que la institució que represento va tenir en el seu dia en la creació i, per tant, fundació
de l'Institut d'Estudis Catalans. Com recordava el president de l'Institut, la Diputació de Barcelona, sota la presidència de Prat de la Riba, va disposar d'aquests inicis, d'aquests primers fruits, d'una idea visionària i alhora pràctica i eficaç, que era precisament construir un país a còpia de crear serveis públics de qualitat i, en definitiva, construir equipaments i institucions pioneres des d'una perspectiva holística de les humanitats, de les ciències, de les lletres. I en aquesta línia no només va pensar en l'Institut d'Estudis Catalans, sinó també va pensar en com podíem disposar d'un país millor comunicat a través d'una xarxa de carreteres o millor connectat a través de les línies de telèfon que van millorar substancialment les comunicacions i, per tant, l'accessibilitat que faltaven i mancaven al país fa 100 anys enrere. Un país, però, no és només les seves infraestructures, que són molt importants i imprescindibles, és també la cultura i l'accés a la cultura. És també la memòria i el llegat d'aquesta memòria i com sabem conservar-la. I per això també la visió de les persones que estaven al front d'aquella institució fa 100 anys van pensar en les biblioteques populars per fer accessible la cultura a tothom, que ningú quedés exclòs de l'oportunitat de llegir, d'aprendre, de capacitar-se. També la creació de les escoles professionals populars i tècniques que van anar obrint arreu de tot el territori i especialment una de la qual avui hauríem de sentir-nos-en molt orgullosos, l'Escola Professional de la Dona. Fa 100 anys ja hi havia representants d'institucions que pensaven que el paper de la dona era fonamental per al desenvolupament econòmic, laboral, professional i, en definitiva, per la participació social. Per tant, un segle després ens trobem de nou que aquesta institució, una institució que té responsabilitats d'administració local, no vol deixar de tenir un paper important en el país. I per tant, precisament perquè aquesta institució se sent responsable d'aquell llegat que fa 100 anys van deixar-nos aquells que la dirigien, avui, un segle després, la Diputació de Barcelona segueix estant al costat de l'Institut, segueix estant al costat del territori, però segueix estant, sobretot, al costat d'una construcció de país que vol ser un país del segle XXI, però que no vol perdre de cap manera aquella mirada necessària i imprescindible dels valors que ens aporten les ciències i les humanitats. Estem a l'era de la tecnologia, però l'estudi de les humanitats és més important que mai. Per això, a punt de celebrar la nostra festa més important, la festa de Sant Jordi, la Diputació de Barcelona vol expressar i refermar de nou a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans el seu suport a aquesta institució, el seu suport al país, a la ciutadania, al progrés, a la llibertat i a la democràcia. Felicitar els que avui seran guardonats i encoratjar-vos a tots a continuar endavant en la tasca de construir un país millor per a aquells que ens seguiran. Moltes gràcies i molt bon dia. Moltes gràcies, presidenta. Cada any l'Institut i les entitats col·laboradores esmercen una suma apreciable de diners per dotar els premis i les borses d'estudi, ja que entenem que és una magnífica inversió per a la recerca científica en general i en especial per a la creació i difusió del llenguatge científic en català.
A l'Institut estem convençuts que el català és una llengua de ciència i de cultura com les altres i ho demostrem cada dia amb els nostres projectes de recerca, les nostres activitats acadèmiques, les nostres publicacions i anualment amb els Premis Sant Jordi. Vull donar la meva felicitació als premiats de l'edició d'enguany, que són els veritables protagonistes d'aquesta festa de l'Institut d'Estudis Catalans. També els desitjo que el guardó que han guanyat avui sigui un més d'una llarga carrera d'èxits en les ciències i les humanitats. Molts dels estudiants i investigadors joves guardonats en edicions anteriors han esdevingut professors universitaris i investigadors de renom i alguns d'ells han estat i són membres de l'Institut. Us desitjo un futur tan brillant com el d'ells. Vull agrair també l'esforç que les societats filials, les fundacions i les seccions de l'Institut i les entitats col·laboradores han fet per tal de mantenir les dotacions dels premis i borses. I faig vots perquè en una propera edició les puguem millorar, així com augmentar el nombre de guardons. Faig extensiu el meu agraïment als membres de les ponències que han triat els millors treballs i les millors propostes entre les rebudes. Així mateix, animo tant els premiats com els que no ho han estat a participar en la propera edició dels premis, les bases de la qual tindran a la seva disposició en acabar l'acte en un opuscle i que també estan disponibles ja en forma d'aplicació que els permetrà presentar les candidatures en línia. Ara demano al secretari general que des del faristol faci la lectura dels premiats, els que lliurarem els diplomes corresponents, i demano també a la presidenta de la Diputació i a la presidenta del Consell Insular que m'acompanyin aquí davant perquè repartirem els premis nosaltres tres. Gràcies. Bon dia. Iniciem així l'acte de lliurament dels premis i de les borses d'estudi. El dia 23 d'abril de 2017, l'Institut d'Estudis Catalans publicà la 87a convocatòria de premis i de borses d'estudi, que constava de 48 premis i 6 modalitats de borses. Finalitzat el 30 de novembre de 2017 el termini de presentació de candidatures i una vegada anomenades les ponències, aquestes van elevar al ple de l'Institut les propostes d'adjudicació de premis i borses corresponents a aquesta convocatòria. El ple de l'IEC en va aprovar en la sessió plenària tinguda el 8 de març de 2018 les propostes d'adjudicació i, en conseqüència, va prendre l'acord de concedir els premis i les borses d'estudis que llegiré a continuació. Es demana que els premiats en ser mencionats pugin aquí a la tarima. Premis generals de l'Institut. Premi Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans. A una obra d'un investigador de les terres catalanes dedicada a arqueologia, història, història literària o història de les arts publicada durant els darrers 5 anys. S'atorga el senyor Ivan Armenteros Martínez per l'obra publicada per la Fundació Noguera dins la col·lecció Estudis a Barcelona l'any 2015. El títol de l'obra és L'esclavitud a la Barcelona del Renaixement 1479-1516, un port mediterrani sota la influència del primer tràfic negrer. Premi Creu Casas de l'Institut d'Estudis Catalans, Dones per canviar el món. Aquest premi, que es va convocar per primera vegada l'any passat i per tant és el primer cop que s'adjudica, consta de dues modalitats. En la modalitat A s'atorga a una dona en reconeixement de la seva trajectòria en tasques de divulgació i aproximació de la tecnologia a l'alumnat femení en qualsevol àmbit de l'enginyeria, l'arquitectura, la informàtica, les telecomunicacions, etc. S'atorga el premi a la senyora Laura Tremosa Bonavia per la seva trajectòria i exemple com a model i mentora en el sector de les carreres tècniques, un àmbit hostil per a les dones en els anys 60 i 70.
En la modalitat B d'aquest mateix premi, dirigit a un grup de treball liderat per una dona que hagi desenvolupat metodologies d'apoderament de les dones o d'ensenyament per a captar el talent femení en el camp de l'enginyeria, l'arquitectura, la informàtica, les telecomunicacions, etc., s'atorga a AMIT-CAT, Associació de Dones Investigadores i Tecnòlogues a Catalunya, per la iniciativa associativa i per la proposta d'incidir a través del projecte en l'escletxa de gènere a l'educació secundària. El projecte és el projecte STEM amb tu, una iniciativa de promoció de les ciències, la tecnologia, les enginyeries i les matemàtiques que integra la dimensió de gènere com a fet diferencial respecte a altres iniciatives semblants. Recull el premi en nom de l'associació la senyora Gemma García Alonso. Premi Rafael Patxot i Jubert per un treball de recerca, bibliogràfic o d'assaig sobre aspectes afins a la trajectòria intel·lectual i científica del meteoròleg, mecenes, bibliòfil i escriptor Rafael Patxot. S'atorga a la senyora Georgina González Rabassó pel treball Subtilitates Naturae, continuïtats i ruptures a la cosmologia de Hildegarda de Bingen, 1098-1179. Tot seguit passem als premis de les seccions de l'Institut. Premis de la secció històrico-arqueològica, Premi IEC d'Història Moderna, Joan Reglà. S'atorga al senyor Raimon Masdeu i Térmens pel treball Reconstrucció de famílies de la parròquia de Sant Just d'Esvern, un estudi de demografia històrica. Premi IEC d'Història Literària Manuel Milà i Fontanals. S'atorga a la senyora Imma Ferrer i Vilalta pel treball Joventut 1900-1906 i el darrer Modernisme. Premis de la secció de Ciències Biològiques, Premi IEC d'Ecologia Ramon Margalef. S'atorga al senyor Marcos Fernández Martínez pel treball sobre la influència dels canvis en el diòxid de carboni atmosfèric, les temperatures, els usos del sol i la deposició atmosfèrica en el cicle de carboni global. Premi IEC de Zoologia al Artur Bofill i Poc. S'atorga al senyor Joan Barrull Ventura pel treball Factors estructuradors d'una comunitat de mesocarnívors en un ambient agroforestal mediterrani. Premis de la secció de Ciències i Tecnologia. Premi IEC de Ciències Químiques Antoni de Martí Franquès. S'atorga al senyor Albert Cortijos Aragonès pel treball Efectes magnètics i electrostàtics sobre circuits moleculars. Premi IEC de Ciències de l'Enginyeria, Rafael Campalans.
S'atorga a la senyora Maria Mallén Alberdi pel treball Dispositius impedimètrics per a la detecció directa de microorganismes. Passem als premis de la secció filològica. Premi IEC de Dialectologia Francesc de Borja Moll. S'atorga a la senyora Laia Rosàs Redondo pel treball El parlar de la conca central de la Noguera Ribagorçana, fronteres dialectals a la Terreta. Premi IEC de Gramàtica Pompeu Fabra. S'atorga a la senyora Aina Labèrnia Romagosa pel treball La incidència de certs factors sociolingüístics en la implantació de 16 variants sintàctiques en català. Premis de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Premi IEC de Sociologia Manuel Sales i Ferrer. S'atorga a la senyora Anna Clot Garrell pel treball Truquen a la porta, repensant la comunitat, la tradició i la religiositat contemporània a partir de les transformacions en la institució monàstica. Premi IEC de Pedagogia Alexandre Galí. S'atorga a la senyora Mireia Pérez Peix pel treball Estudi longitudinal de les creences sobre l'alfabetització inicial de 3 estudiants del grau d'educació infantil de la Universitat de Barcelona. Passem ara als premis de les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans. El Premi Catalunya d'Urbanisme Manuel de Solà Morales de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori s'ha acordat atorgar 2 mencions, que són les següents. Menció al Consorci València 2007 pel projecte La Marina de València, un procés d'activació productiva i apropiació ciutadana. Recull la menció al director general del Consorci, senyor Vicent Llorenç. La segona menció és per al senyor Pere Vidal Palet, pel projecte El teu centre, un projecte de ciutat, exposició pública dels objectius, les propostes i els projectes de millora del centre de Sabadell per al període 2017-2025. Acompanya el premiat l'alcalde de Sabadell, senyor Matías Serracán Camps. Premi Catalunya Territori, Enric Lluch, Societat Catalana d'Ordenació del Territori. També la ponència ha acordat atorgar 2 mencions. La primera, a l'Àrea Metropolitana de Barcelona i l'Institut d'Estudis Regionals Metropolitans de Barcelona pel projecte Forma Urbana i Cohesió Social, la definició sociomorfològica dels teixits residencials de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Recullen la menció els senyors Ricard Gomà, director de l'Institut d'Estudis Regionals Metropolitans de Barcelona,
Sergi Porcel, cap de l'àrea de cohesió social i urbana del mateix institut, Josep Maria Carreras, director del Servei d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, i la senyora Rosina Vinyes, arquitecta del Servei de la redacció del Pla Director. La segona menció és per a l'Ajuntament de Gavà, pel projecte Junts fem barri. Recullen la menció la senyora Rosa Maria Fernández, tinent d'alcalde de l'àmbit de ciutat i territori, i el senyor Fidel Vázquez, director de serveis de l'àmbit de ciutat i territori de l'Ajuntament. Sembla que no han pogut venir, s'han excusat en el darrer moment, per tant, en qualsevol cas, la nostra enhorabona. Premi Modest Reixac de la Societat Catalana de Sociolingüística. S'atorga al senyor Joan Costa Carreras per l'assaig sobre el marc de les condicions sociolingüístiques favorables per a la implantació de la normativa lingüística catalana. Premi Catalunya de Sociologia de l'Associació Catalana de Sociologia per a científics i professionals consolidats que treballen en l'àmbit de la sociologia. És un reconeixement a l'aportació científica desenvolupada en aquest camp tant a partir de la trajectòria professional com a partir d'una obra singular. S'atorga el premi al senyor Lluís Flaquer i Vilardebó per la seva contribució a la sociologia de la família. Sí. Ara passem als premis de les societats filials dirigits a estudiants. Premi de l'Associació Catalana de Ciències de l'Alimentació. S'atorga el premi al senyor Oriol Comas Basté pel treball Valoració de les declaracions de salut a l'etiquetatge dels productes comercialitzats a Catalunya. Aquest premi rebrà en la propera convocatòria el nom de Premi Maria del Carmen de la Torre Boronat de l'Associació Catalana de l'Alimentació, en agraïment a la fundadora i presidenta de l'associació que avui ens havia d'acompanyar en aquest acte, però que finalment no ho ha pogut desplaçar-se. Concurs de joves sociòlegs de l'Associació Catalana de Sociologia. S'atorga a la senyora Teresa Morlà Folk pel treball Sentit i significat de les tertúlies literàries dialògiques en mares musulmanes. En el seu nom recull el premi la senyora Anna Serra Folk. Del mateix premi s'atorga un exèsit al senyor León Freude pel treball Homonacionalisme en dades, comparant valors homonacionalistes a Europa. Premi de la Institució Catalana d'Estudis Agraris.
atorgat a la senyora Ivet Cavaller Cornellà pel treball Caracterització i avaluació de l'estat ecològic de les pastures del Parc del Castell de Montesquiu. Premi Eduard Valentí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics. S'atorga a la senyora Maria Guinart Puigcerbé pel treball Bioi, tradicions biogràfiques dels poetes mítics grecs. Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia. S'atorga al senyor Martí Pol Nuevo pel treball Anàlisi de la imatge, cas d'estudi, l'evolució del model turístic de l'illa de Menorca. En el mateix premi s'atorguen dues mencions. La primera, a la senyora Anna Boquer Ciurana, pel treball Antropització del litoral sud de Gran Canària, de la ineptitud territorial a l'urbanisme massiu. La segona menció, el senyor Aitor Ávila Callau, pel treball Anàlisi de la percepció paisatgística del Delta de l'Ebre, una interpretació especial i qualitativa de les imatges de Wikiloc. Passem ara al premi Evarist Galoà de la Societat Catalana de Matemàtiques, atorgat al senyor Òscar Rivero Salgado pel treball Punts i Unitats d'Stark, que s'ha excusat perquè no pot venir a recollir-lo. En aquest mateix premi es va atorgar un accèsit al senyor Thomas Sanz Perella pel treball Stable Solutions to Nonlinear Equations with Fractional Diffusion. Premi de la Societat Catalana de Química, atorgat al senyor Arnau Bertran Inglada, pel treball Òxid de grafè reduït decorat amb nanopartícules d'òxid de ferro, síntesi, caracterització i estudi magnètic. El mateix premi ha atorgat dos accèsits, el primer dels quals va adreçat al senyor Enric Petrús Pérez pel treball Propietats electròniques i reactivitat dels compostos d'uranil. El segon accèsit, el senyor Jaume Rostoll Berenguer, pel treball Reaccions d'alquilació de Friedel-Crafft d'hidroxindoles amb nitroalquens, estudi d'aplicabilitat de la reacció.
Premi de la Societat Catalana de Tecnologia. El premi ha estat atorgat a dues persones ex aequo. A la senyora Cristina Prat Cardona, pel treball La construcció de la identitat digital a les xarxes socials. Estudi interdisciplinari sobre el procés d'identificació que fan els individus a les xarxes socials en línia. Alteritat, multiplicitat, intimitat i narcisisme. Premi també, ex aequo, a la senyora Mònica Castiñeira Martínez, pel treball Estudi del perfil de l'estudiant TEC, anàlisi dels perfils de les titulades fins a l'actualitat. Passem ara als premis de les fundacions. Premi Ferran Sunyer i Balaguer de Matemàtiques. S'atorga als senyors Mikhail Ruzansky de l'Imperial College a Londres i Durbutkan Suragan de la Nazarbayev University del Kazakhstan pel treball Hardy Inequalities on Homogeneous Groups, 100 Years of Hardy Inequalities. També se'ls dona una reproducció a escala de l'escultura de John Robinson, Éssers dependents, situada, és una reproducció de l'escultura situada aquí a les afores al jardí Mercè Rodoreda. Premi Matemàtiques i Societat de la Fundació Ferran Sunyer Balaguer també. S'atorga la senyora Maia Castanyer per la secció Els talents de Barcelona, dedicada a les matemàtiques durant l'any 2017 del programa La tarda de Barcelona de BTV Ràdio. A banda del premi també hi ha una estatueta, una reproducció de l'escultura. Premi Fundació Mercè Rodoreda. S'atorga a la senyora Laura Bolo Martínez pel treball Metamorfosis en el recull La meva Cristina i altres contes. Passem ara a l'apartat de borses i ajuts. Borses Ferran Sunyer Balaguer per a projectes de recerca matemàtica. S'atorga el senyor Marc Calvo Schwarzwalder pel projecte Nanoscale Heat Transfer and Phase Change de la Universitat d'Oxford del Regne Unit. Una segona borsa s'atorga al senyor Joan Claramunt Carós pel projecte ATIA Conjecture a la Universitat Federal de Santa Catarina de Brasil. Una tercera borsa, el senyor Ariel Duarte López, pel projecte CIPS Extensions and Their Applications to Model Synthetic Data.
El senyor Ariel Duarte està al National Institute of Biology d'Eslovènia. Una quarta borsa, el senyor Genís Prat Ortega, pel projecte Ressonància Estocàstica en el model de presa de decisió. I ell està a l'University Medical Center, Hamburg-Eppendorf, d'Alemanya. Queden dues borses més on els premiats, els guardonats, han excusat la seva assistència perquè no poden venir. Una d'elles és la senyora Amanda Fernández Fontelo, pel projecte Noves aplicacions en models de dades de recompte. Està treballant a la University of British Columbia del Canadà. I la darrera borsa, que tampoc pot venir, ha estat atorgada al senyor Roberto Gualdi pel projecte Arithmetic Aspects of Toric Varieties, i està al Centre de Recerca Matemàtica de Bellaterra. Passem ara als ajuts de la Fundació Mercè Rodoreda. Primer s'atorga a la senyora Maria Dasca Batalla pel projecte Trauma i postmemòria en les novel·les de Miquel Àngel Riera sobre la Guerra Civil. Recull el guardó el senyor Joan Bosch. Segon ajut ha estat otorgat al senyor Pep Sanz de Zira pel projecte Novel·lística de Miquel Llor sota el franquisme. El tercer ajut ha estat otorgat a la senyora Irene Zurrón Cervera pel projecte El desig de morir a Mercè Rodoreda, el cas de la plaça del Diamant. El quart, el senyor Pedro Iborra Ordines, pel projecte Les comparacions fraseològiques en la plaça del Diamant i les seues traduccions. Borsa d'estudi Ramon Delós Moner, per un treball bibliogràfic atorgat a la senyora Montserrat Cendra Rovira, pel projecte El debat sobre l'oficialitat lingüística d'una Catalunya independent. Autors, arguments i impactes. Borsa d'estudi Esco i Cascunsa, Institut d'Estudis Catalans, per a un projecte sobre la cultura basca. S'ha atorgat a la senyora Dolores Costa Gálvez pel projecte Música, Llengua i Servei Públic, avaluació de la percepció ciutadana de la radiomúsica pública a Catalunya i a Euskadi. Borses d'estudi Generalitat de Catalunya per a investigadors estrangers. La primera s'atorga al senyor Hervé Siu, de França, Perinyer, pel projecte Mitologies obsidionals entre Espanya i Catalunya, un estudi comparat en el segle XIX pels relats dels setges de Barcelona 1714 i de Saragossa 1808-1809.
La segona borsa, otorgada a la senyora Júlia Conesa, de París, França, pel projecte El paper de l'Església de Barcelona a la Guerra Civil Catalana, 1462-1472. La tercera, el senyor Cornel Peter Rodenbusch, de Münchingen, Alemanya, pel projecte Les ordalies a Catalunya, segles IX i XI. Quarta, la senyora Míriam Palomba, de Torre del Greco, Itàlia, pel projecte Les cartes de professió del monestir de Sant Pere de les Puelles de Barcelona des de finals del segle XVII fins al segle XIX, una lectura dels llibres comptables. Finalment, dues borses d'estudi Països Catalans. La primera fa relació a l'àmbit de les Illes Balears, que s'ha atorgat al senyor Guillem Eloi Bibiloni pel projecte Atles d'Arquitectura Teatral a Palma, Ciutat, Arquitectura i Espai Escènic. I en relació amb l'àmbit de la franja de Ponent, Andorra i l'Alguer, s'ha atorgat una borsa d'estudis Països Catalans al senyor Marcel A. Farnelli pel projecte Antoni Simeon Mossa i la catalanitat, les relacions entre l'Alguer i els Països Catalans durant el franquisme, 1945-1971. Em sembla que una de les mencions del Premi Catalunya de Territori, Enric Lluch, que no hem pogut donar abans perquè no hi havia les persones, segur que és per problemes de trànsit, sempre és complicat, era una menció a l'Ajuntament de Gavà pel projecte Junts fent barri, i em sembla que recullen la menció la senyora Rosa Maria Fernández, tinent d'alcalde de l'àmbit de Ciutat i Territori, i el senyor Fidel Vázquez, director de serveis de l'àmbit de Ciutat i Territori de l'Ajuntament de Gavà. De tota la relació de premis que mencionava al començament, dels 48 premis i 6 modalitats de borses d'estudi, n'hi ha hagut alguns que han quedat deserts o no adjudicats. Els mencionaré molt ràpidament. Els Premis Catalunya d'Urbanisme, Manuel de Solà Molares, i el Premi Catalunya Territori, Enric Lluch, han quedat atorgades les mencions, però no els premis. El Premi dels Amics de l'Art Romànic, per estudiants. El Premi de la Societat Catalana de Terminologia, per estudiants també. El Premi Josep Ribera Florit de Judaisme i Hebraïsme, per estudiants. El Premi Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica per a treballs de màster d'Història de la Ciència amb una orientació professional, per estudiants, també. El Premi Jordi Porta i Jué de la Societat Catalana de Física, premi per estudiants. El Premi Joan Palau Vera de Geografia, per estudiants, i dues borses d'estudi Països Catalans. Hi ha altres premis que també constaran al cartell que s'han adjudicat en altres dates. Per acabar, voldríem agrair a les institucions i entitats
Següents, la col·laboració econòmica que ha fet possible la dotació d'alguns dels premis que acabem de lliurar. La Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona, la Fundació Bancària La Caixa, el Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Catalunya, ESCO i CASCUNSA, Societat d'Estudis Bascos, i també, com ja ha dit el president, voldríem agrair a tots els membres de l'Institut i especialment els que han participat a les ponències i els jurats, que sense la seva contribució no hauria estat possible fer aquest lliurament de premis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Gavi. Gràcies. És costum que un dels premiats intervingui en nom de tots i ens dirigeixi unes paraules. Demanaré a la doctora Laura Tremosa, guardonada amb el Premi Creu Casas Dones per canviar el món, que vingui al faristol. Endavant. Bon dia. Bé, m'ha tocat a mi donar les gràcies en nom de totes i tots. Vull fer un apartadito, que és, m'ha sorprès i m'ha alegrat molt que hi havia, em sembla, no els he comptat, però em sembla més dones amb premis que homes, el qual bueno, comença a ser normal, però no era normal fa uns anys. Bé, per tant, moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per els premis. Estic convençuda que per tots i totes doncs és, a part d'una alegria, un estímul per seguir treballant. En el meu cas és una sorpresa, perquè jo sempre he identificat els premis dels Instituts d'Estudis Catalans amb la recerca. I jo, d'investigadora, només em puc tenir el que als 11 i 12 anys vaig llegir una biografia de la Maria Cri i vaig pensar que volia ser la propera Maria Cri. Cosa que, per altra banda, bueno, no és gens original, perquè a les dones d'aquell moment que ens interessaven, que ens podia, o les nenes que ens agradessin la ciència o la tecnologia, l'únic model que teníem era la Maria Cri. O sigui, no perquè no existissin altres dones, però no estaven absolutament silenciades. Va ser més tard, quan hi va haver les historiadores feministes, que ens van descobrir biografies, doncs, no sé, de l'Ada Lovelace, la filla de Lord Byron, o de l'Edith Leclerc, que són, es poden considerar mares de la informàtica moderna, i potser encara més la biografia d'una dona que segurament l'admiràvem perquè era una estrella de Hollywood molt, molt important i a més sempre li donaven papers de fam, de dona decidida i per tant es deia Hedy Lamarr. Els de la meva edat els recordaran, perquè jo una mica més joves, però era una estrella molt famosa, i que en cap cas ens podíem haver pensat que havia sigut la dissenyadora de les primeres sistema de comunicacions sense fils, que en definitiva és una mica la base de l'actual IFI. O sigui que dic aquestes tres, encara que n'hi havia moltes més, però com dic, en els anys 50, per les dones, l'únic que ens interessés la ciència, l'únic model que teníem, una mica així més d'això, perquè havia tingut el Premi Nobel, era la Maria Curie. Bé, a mi quan em van dir que em premiaven per la meva trajectòria, va sorprendre i a més em vaig preguntar quines qualitats deus tenir o quines actituds que facin que hagin pensat en tu. I després de pensar-ho molt, vaig arribar a la conclusió de que jo considerava que una de les qualitats o de les poques qualitats que jo podia tenir era la tossoneria. És a dir, que es tractava de que si volia fer una cosa la faria. Llavors, quan jo vaig acabar el batxillerat, sabia que volia fer una carrera de ciències,
però no tenia clar quina era la carrera que volia fer. I m'ho va resoldre tot el meu pare quan em va dir que estudiés el que volgués menys enginyer industrial. Llavors va ser claríssim que malgrat que era una carrera molt llarga, etc., però que volia estudiar enginyer industrial. I això va ser bastanta persistència perquè em van posar alguns inconvenients a casa, no? com que en aquella època per entrar a l'escola d'enginyers industrials, per cert, que era Escuela Superior Especial d'Ingenieros Industriales, això d'escola d'enginyeria ha vingut molt després, però abans només eren enginyeros, és a dir, que jo el meu títol és enginyer industrial. Llavors em van posar alguns inconvenients perquè per ingressar a l'escola havien de fer dos cursos previs, dos exàmens, i això es preparava en acadèmies, però els meus pares van dir no, la nena que surt del col·legi de monges no pot anar a una acadèmia plena de xicotots, amb la qual cosa em van fer estudiar aquests dos cursos a casa amb professors particulars. Això vol dir un aïllament total. I jo crec que estaven convençuts, el papà i la mamà, de que diria, bueno, canvio, me'n vaig exactes o el que sigui. Però en aquest aspecte, la tossoneria sí. O sigui, vaig aconseguir ingressar a l'escola d'enginyers amb una escola que no hi havia cap més noia que jo en tots els cursos. I vaig acabar la carrera l'any 60, també, bueno, després d'allò és quan van començar a entrar algunes noies a l'escola. No va ser fàcil trobar feina, perquè quan contestava algun anunci de l'Avantguardia o el que sigui, bueno, i anava a una entrevista, clar, es quedaven sorpresos de que fos una noia i llavors sempre era, senyoreta, això no és per vostè. Bueno, al final vaig treballar molt interessant, per cert, amb qüestió de patents i de judicis de patents, després una oficina tècnica i després, per pura casualitat, o quasi, em van oferir de dirigir una revista tècnica. I a partir d'aquí, i excepte un parèntesis de 2 o 3 anys que vaig ser enginyer municipal a Badalona, tot el reste l'he dedicat sempre a la informació tècnica. El que puc dir és que m'ho he passat molt bé. És a dir, que a mi m'interessava molt la tecnologia i, a més, he viscut una època interessantíssima de desenvolupament de les tecnologies i d'això. Bé, ara tot ha canviat molt. O sigui, la situació de les dones en el món tecnològic no té comparació amb el que vaig viure jo. Ha canviat en el món tecnològic i ha canviat en tot, o sigui, ha canviat en la societat. En aquest sentit, jo vull creure que unes dones tossudes com jo, que en els anys 70 vam començar a reivindicar, o lluitar i reivindicar que el privat és públic, i que teníem molt que dir en la política i en la societat, vull creure que alguna cosa hem aconseguit pressionar perquè això sigui així, perquè hi hagi els canvis que hi ha. De totes maneres, també diria que res és irreversible. Vull dir, altres vegades la història ha anat enrere, per tant s'ha d'estar vigilant. Jo a les meves netes els dic que vigilin molt, perquè aquest entusiasme que hi ha en aquest moment, vés a saber què passarà, perquè ja dic, la història ha anat enrere. Bé, i només vull dir que amb això de que el privat és públic, vull dir que en la meva trajectòria hi tinc que incloure dos fills i dues filles fantàstics i ara 4 nets i 2 netes encara més fantàstiques. Bé, moltes gràcies i de part de tots i de totes i fins una altra.
Moltes gràcies. El govern de les Illes Balears, i en concret la consellera de Cultura, comparteix amb l'Institut d'Estudis Catalans el desig d'enfortir la cultura comuna mitjançant la llengua que compartim i, llevat d'un interregne popular, Xorc ha participat anteriorment i ho fa ara en moltes activitats i publicacions de l'Institut. Hi ha, doncs, molts motius per haver convidat avui la consellera de Cultura, Participació i Esports del Govern de les Illes Balears a compartir aquesta diada gran de l'Institut. Senyora consellera, tens la paraula. Bon dia, president de l'Institut Galier, membres de la directiva, vicepresidenta, secretari general, presidenta de la Diputació de Barcelona, premiats, autoritats acadèmiques, institucionals, senyor Batlle de Sabadell, altres representants municipals i representants de les entitats socials i culturals del país. Ara fa 111 anys, quan va ser creat l'Institut d'Estudis Catalans, naixia també l'Acadèmia de la Llengua, de les Ciències i de la Humanitat, de les Humanitats de Catalunya. A ningú de vostès els he d'explicar que naixia amb la voluntat d'impulsar el coneixement, la investigació, la cultura i el progrés de la gran nació catalana. D'aleshores ençà són moltes les fites aconseguides per l'IEC envers la salvaguarda del patrimoni i del llegat del nostre poble, la llengua pròpia i les manifestacions culturals des d'aquella primera iniciativa que va ser el rescat del llegat romànic del Pallars i la Ribagorça. Els impulsors de l'IEC eren ciutadans que tenien el país complet en el cap. Només a tall d'anècdota, Enric Prat de la Riba, en qualitat de president de la Mancomunitat Catalana, va col·laborar en el finançament del monument dedicat als corsaris que es va erigir al port d'Eivissa a principis del passat segle. Molt a prop d'on 8 segles abans havien atracat les tropes del rei en Jaume un 8 d'agost de 1235. D'aleshores ençà, l'Acadèmia Catalana ha treballat i posat les eines per treballar a tots els camps de la cultura i la recerca, la creació, el pensament, les arts, l'economia, la ciència i la tecnologia, en definitiva el treball i el treball en equip, és a dir, tots els fonaments del que em fan sòlid a un país. Noms com el ja esmentat el Ric Prat de la Riba o Pompeu Fabra, de qui enguany commemoram el seu any, i altres noms de les lletres que es varen incorporar, com Àngel Guimerà, Josep Carner o Francesc Ferrer i Guàrdia, iniciaven un camí que ha passat per cites i fites assolides, reptes i també dificultats, les mateixes que ha viscut el país. Altres noms, com Francesc de Borja Moll, donen idea de l'abast territorial i temàtic del compromís de l'entitat amb la llengua i la cultura. I any rere any, l'Institut d'Estudis Catalans convoca l'acte solemne del lliurament dels premis i borses d'estudis que reflecteixen, per un costat, el reconeixement públic a trajectòries i tasques i, per l'altre, la invitació a continuar amb aquest camí. Premis i bosses d'estudi, per altra banda, que contemplen les diferents vessants del coneixement i la feina des de tots els àmbits. I tenen present l'aportació de la dona a la societat i del foment de la seva visibilitat. I tenen present, com deia abans, el país complet. I tenen present també les relacions i fomenten les relacions amb altres cultures i països com a cultura oberta que som. Gràcies, per tant, enhorabona a tots els guardonats. Gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me permès compartir aquest dia d'avui. Gràcies també pel seu compromís amb el llegat i el present i el futur d'aquest país i sobretot en uns temps tan difícils i convulsos com els que estan vivint, quan conceptes tan racionals i que creiem assolits com és la justícia, la democràcia, els drets i les llibertats estan ara tan amenaçats. Vull acabar amb un record per tots aquells catalans, compatriotes, que avui no poden ser aquí amb naltros. Bona diada de Sant Jordi, bona diada de la cultura, que és també una diada festiva i una diada identitària, perquè deixa molt clar i reflecteix molt bé el que som com a poble, un poble que regala roses i llibres. Moltes gràcies.
Gràcies, consellera. Senyores, senyors, voldria agrair finalment la presència de tots vostès avui aquí i recordar-los que en acabar l'acte són convidats a una copa de cava al Jardí Mercè Rodoreda. Els agrairé també que vulguin brindar amb mi pel ràpid retorn dels nostres polítics i amics empresonats i exiliats. Moltes gràcies. Gràcies, l'acte és acabat.